pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La federació llança una proposta a la Falla Escola Pia per a que es tanqui un acord. El turisme gay-friendly es reforça a Gandia amb la gala Mr. Gay Comunitat Valenciana. Avui serà un dia decisiu per a les Falles de Gandia. Ja saben que recentment s'ha produït una sentència d'un jutjat de Gandia en la qual es dona la raó a la Federació de Falles i va en contra de la comissió de l'Escola Pia, per a qual cosa la federació podia reactivar de nou la sanció contra aquesta falla d'expulsar-la durant 2 anys. Doncs bé, la federació llança una proposta a Escola Pia perquè aconseguisca un acord que permeta resoldre el tema i abandonar la via judicial. El divendres a la nit es reunia en l'Assemblea de la Federació de Fallers i es decidia realitzar una proposta d'acord a la falla Escola Pia. La proposta consta de 3 punts. D'una banda, es permet a les reines de la falla, el president infantil, un acompanyant de l'executiva i membres de l'acord infantil de 2024 assistir al sopar de comiat de les falleres majors de Gandia de 2024. Per un altre, es proposa rebaixar la sanció de 2 a 1 any d'expulsió, és a dir, l'exercici de 2025, sense poder optar a més a la plaça de l'acord d'honor durant aquest temps i que comportaria la pèrdua de tots els premis i les subvencions econòmiques a més d'una multa de 1.000 euros. I en tercer lloc, mantindre la suspensió de 2 anys als fallers Miquel Pérez i Jesús Chabeli. La falla Escola Pia té fins avui per a decidir si accepta aquesta proposta o bé decidissin recórrer la sentència i que la justícia seguisca el seu curs. En les pròximes hores sabrem la resposta. Va ser una de les propostes per a dinamitzar el turisme que van conèixer en Fitur. Enguany la gala Mr. Gay Comunitat Valenciana se celebrarà a Gandia, serà el dissabte 25 de maig. Avui ha tingut lloc una roda de premsa a l'hotel RH Bairen de Gandia per a conèixer més detalls d'aquesta gala, que tindrà un escenari de luxe, el Moll d'Esborxo, i que estarà presentada per Carmen Alcaide i Omar Suárez. L'objectiu d'aquest certamen és donar visibilitat a la diversitat i al mateix temps potenciar la ciutat de Gandia com un lloc de turisme gay-friendly. Pero a nivel turístico, destacar 2 cosas. La gran acogida que ha tenido entre el empresariado de nuestra ciudad, tanto de Cisafor como las asociaciones de hoteleros, como los chiringuitos de Gandía, como todas las asociaciones, se han volcado en decir que sí que querían un evento y es más, quieren que se quede. Para nosotros es un gran honor poder participar en esta gala. Gandía la queremos hacer una Gandía de turismo seguro. Una gala en la cual no faltará la música y la animación. Con Jorge González, que ha sido bueno, la hemos puesto ahora en el Benidorm Fest, que estuvo ahí a punto de representarnos en España. Vendrá también con Roser, que también, bueno, pues es una artista también que está encantada. Cuando le llamé para Mr. Gay, pues súper encantada. Aparte, ya creo que hace unos años también estuve en Gandía y cuando le dije Gandía, ya vino como, dijo sí o sí. Y una parte también que creemos, más allá también de los concursantes, es la parte también del talento local, de que con Mr. Gay también podemos promocionar y proyectar a artistas a nivel también locales. Y cuando Claire, que está aquí, que nos ha querido acompañar, y es de Gandía, aunque ya tiene evidentemente un reconocimiento, pero la parte de, oye, pues vamos a también apostar por ese talento, el talento de la Comunidad Valenciana, y también es un placer pues contar con Claire en esta gala de Mr. Gay Comunidad Valenciana. Les coques d'oliva han atret avui a cuiners i cuineres internacionals cap al municipi. Amb una xifra rècord de participació, fins a 28 cuiners de tota la península han arribat a Oliva amb motiu de la 5a edició del concurs nacional de coca tradicional i creativa. Després de la celebració del concurs amateur de coca dolça celebrat dissabte passat, avui ha sigut el torn dels professionals.
I de fet està al nivell que hem tingut que tancar inscripcions i s'ha quedat gent fora, és a dir, 27 participants, el màxim. Des de darrere d'això està l'Ajuntament, per supost, el Departament de Turisme, però com no, AGACO, que és l'associació, que al seu capdavant de Pepe Cotaina, però bueno, sempre hem tingut molt bona amistat, molt bon intent, sabíem el que volíem fer, fa temps que van començar, i bueno, hem cregut en el projecte i aquest és el resultat d'unir esforços i sobretot que millor que ens unisca la gastronomia. El president de l'Associació Gastronòmica i Cultural Amics de les Coques d'Oliva, Pepe Cotaina, ja va destacar en la Fira Internacional de Turisme d'enguany la qualitat del jurat. Diverses estrelles Michelin, membres del Gremi de Forners, Premis Nacionals de Gastronomia i de la Guia Repsol. Tot un jurat professional que avui ha otorgat els premis del 5è concurs nacional de coca tradicional i creativa a Oliva. Nosaltres hem presentat una coca lo més tradicional possible, però del país de la Madonna. O sea, allí, quin país és? Brasileña. O sea, si així se gasten les coques, en Brasil és una cosa fora de sèrie, salvo que es diu, com en àrab es diu, es fija. Entonces, clar, és la mateixa estil, igual que puga haver així, en ingredients, en combinacions, en tipo tapa i demés, però multiplicat per mil, o sea, no n'hi ha bar que no en tinga. I bueno, pues això era la nostra aposta, la fusió de la massa típica de les fijas brasileña i productes així, de proximitat, de la nostra serra. La Policia Nacional ha desmantellat un punt de venda de droga en un immoble de la República Argentina de Gandia. El curiós d'esta operació és que també es guardava droga en un centre d'acolliment, que s'estaria utilitzant, com es diu en l'argot policial, de guarderia de la droga. S'ha detingut a un total de 8 persones, 2 dones i 6 homes d'entre 18 i 61 anys, d'origen espanyol, lituà, cubà i algerià, com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública. I a més, a una d'elles se li imputa també un delicte de tinença il·lícita d'armes. S'han confiscat quasi 8 quilos de polen de haxís, més de 850 grams de haxís, 14 grams de cocaïna, 8 d'heroïna, 560 euros en efectiu, 6 bàscules de precisió, així com 2 armes de foc. Frutas Amador patrocina els esports. Aquest cap de setmana ha sigut un cap de setmana històric per a l'esport de la ciutat de Gandia. En una fase d'ascens, d'autèntic infart, amb partits ajustadíssims i decidint-se tot completament de l'últim segon, el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia ha aconseguit l'ascens a la LEP Plata, la tercera categoria del bàsquet espanyol. I la consumació d'aquest ascens es va fer amb l'èpica pròpia de les grans ocasions. Al descans, amb el conjunt gandià 11 punts per darrere del Club Bàsquet Tormes de Salamanca, pocs eren els que creien que era possible l'ascens, però pitjor es va posar la cosa quan la diferència es va ampliar fins als 16 punts. I a partir d'aquest moment, l'heroica de la situació va portar els d'Alejandro Mesa a fer un parcial de 28-10 per a donar la volta al marcador i després d'un últim quart molt intens aconseguir la victòria per 76-69 contra els salmantins i poder cridar allò de que Gandia és de l'EP Plata. Sense cap dubte és un premi més que merescut per a un planter, un cos tècnic, directiva i també una gran afició que han demostrat amb el seu treball, la seva persistència i la seva lluita que la Lliga EVA se'ls queda molt menuda i que la categoria de bronze del bàsquet espanyol, que la l'EP Plata és on han d'estar. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poc a casa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Ahora no te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.